Bé, doncs benvinguts de nou. Esperem que després d'aquest dinar hagueu agafat més força i amb el cafè no us adormiu. Comencem amb la segona taula de treball amb la Noemí, l'Ivan i el Jordi per abordar els paràmetres de la credibilitat. I també vam fer una sèrie de propostes sobre com podríem treballar aquesta taula rodona perquè això pot donar molt de suc. Jo crec que abans de començar a parlar de credibilitat, perquè si parlem de credibilitat hi ha una cosa abans que hem de tocar, que és un altre concepte, jo crec que previ a la credibilitat, que és el concepte de veritat. I el concepte de veritat, i llavors en l'àmbit periodístic una cosa que és una variació del concepte de veritat, que és el concepte de veracitat. Jo crec que això ho hauríem de dilucidar abans de començar a parlar del que és la credibilitat i quins són els paràmetres de la credibilitat dels mitjans de comunicació. I ho dic perquè després de determinat soroll mediàtic a l'inici de les xarxes socials, aquest país fa un pas força important, no ben acollit per tots els sectors, que va ser aprovada la llei qualificada 30/2014 de protecció civil als drets a l'honor, la intimitat i la pròpia imatge. Com us la vau prendre, aquesta llei? La llei Mordassa? Sí. Ja dic el nom. No, malament, lògicament. La professió periodística s'ho va prendre malament. De fet, ja va fer en el seu moment les declaracions oportunes i els matisos oportuns al voltant de tot l'articulat perquè enteníem que estava vulnerant la llibertat d'expressió per una banda i que a més estava condicionant fins i tot ajustant molt aquest mal o problema que tenim a Andorra molt sovint, que és el de l'autocensura. Hi ha moltes coses que ja no les diem o no les dius com t'agradaria dir-les perquè saps que tot el que diguis tindrà conseqüències, les vulguis assumir o no. Si a més al darrere hi ha una llei que d'una manera o d'una altra coarta aquesta llibertat, doncs lògicament però no nosaltres, sinó entenc que tota la professió periodística va posar el crit al cel per aquesta qüestió, però vaja que no és cap novetat, ja vam fer-ho públic en el seu moment. Ivan. Sí, clar, jo des de fora de la professió periodística, però jo des de la ciutadania comparteixo bastant el diagnòstic que vam fer aleshores des de l'AP que ho feu tingut, no? I sobretot per això, perquè un dels punts que ha sortit abans del debat d'abans, que és el tema aquest de la por a opinar, de la por, és a dir, jo crec que en aquest país hem de tirar una mica tirar l'am cap a l'altra banda, cap a donar incentius per poder opinar, no en barra lliure, òbviament, i per tant hem de posar una sèrie de límits, però jo crec que també que la llei aquesta no anava en la direcció de poder donar més condicions d'opinar lliurement i de tenir un control més des dels mitjans que no des d'un altre àmbit. Quins paràmetres creieu que formen o que conformen el principi de veracitat en una informació? Què s'ha de donar perquè una informació sigui veraç? Ja no parlo de veritat objectiva, la veritat objectiva no existeix. Però perquè una informació sigui veraç, quins instruments creieu que ha d'haver al voltant? Jo crec que hi ha un element que és bàsic, que és una professió periodística forta, i en aquest moment no ho tenim. És a dir, els periodistes en aquest país treballen en unes condicions molt precàries, sense anar més lluny, i parlo del que conec. Ràdio Valira fa 15 anys, quan jo vaig entrar a treballar, als serveis informatius treballaven 10 persones, avui n'hi ha una. Fent la mateixa programació, un informatiu de mitja hora al matí, un informatiu de mitja hora al vespre. Òbviament, la qualitat d'aquest informatiu no és el de fa 10 anys. I no és un tema ni de professionalitat, ni de ganes, ni de res, és un tema de manca de mitjans per poder-ho fer. Aquesta situació que viu Ràdio Valira és extrapolable a la majoria de ràdios, deixant de banda Ràdio Nacional, però que treballa també i té altre tipus de problemes a l'hora de treballar, però tenim mitjans amb molt poc personal, amb un problema afegit que és el que es viu a Andorra, i és que la gent molt sovint puja recent acabada la carrera, ve, fa un estatge i després torna a marxar, amb la qual cosa aquest concepte del background, del know-how, del que és, de com funciona el país, no el té, i quan el té se'n va, amb la qual cosa jo he estat fent formacions periòdiques cada 2 o 3 anys de sí, els comuns són com un ajuntament però amb més potestat. Clar, perquè ho has d'explicar, has d'explicar qui és qui, has d'explicar d'on ve cadascú, i aquí hi ha tot un seguit de coses que nosaltres aquí tenim claríssimament, però que quan arriba un periodista de fora, normalment amb 21 anys o 22, que s'han sortit de la facultat, li has d'explicar. Si aquesta persona, un cop la tens formada, al cap de 2 o 3 anys se'n va, has de tornar a començar aquesta feina de zero. Per tant, la qualitat del periodisme, doncs també hi ha una mancança. Després hi ha el problema de la influència que té la publicitat o els partits polítics. Abans en parlàvem de tots els diaris, totes les ràdios, totes les teles tenen una línia editorial que pot estar marcada o bé per la publicitat o bé per un interès polític o d'influència de la persona que crea aquell mitjà o que paga aquell mitjà.
evidentment això és així, és aquí i a tot arreu, si no és que anem cap a on sembla que ha d'anar la cosa, que és de crear mitjans independents previo pago, que pagui la ciutadania perquè vulgui uns mitjans seriosos, rigorosos i independents de veritat, però en aquest moment és impensable pensar-ho. Per tant, quan tu agafes el diari d'Andorra ja saps quin d'eix té, quan agafes el periòdic ja saps quin d'eix té, i quan no és un d'eix polític és un d'eix econòmic, és a dir, aquest en fa publicitat, no parlaré malament de segons quin banc, no parlaré malament de segons qui, perquè t'està jugant les garrofes en certa manera. Per tant, hi ha un problema, jo entenc, molt greu de manca de mitjans, de manca de formació moltes vegades i de pressions externes que condicionen la feina del periodista, que és en definitiva qui hauria de regular la veracitat. No en tant que veritat objectiva, perquè no existeix, però sí de contrastar les fonts, sí de tenir el temps d'anàlisi necessari per poder crear una notícia prou correcta, i després també hi ha un altre d'eix i és la perversió que acaba generant-se de forma inevitable entre els periodistes que sí que portem uns anys en actiu, doncs que acabes coneixent els polítics i a vegades els agafes hasta carinyo. I això és un a vegades sí, a vegades no. Però sí que és un problema perquè aleshores s'estableix un vincle personal en què t'expliquen coses que tu no expliques. No expliques perquè si les expliques, ja no parlo de trair un off the record, que això seria un problema, sinó perquè de vegades quan et fan segons quines informacions també te les fan de forma interessada perquè les diguis. I no fent honor a la veritat, sinó fent honor als interessos d'un determinat partit, que són legítims però que no són els meus. I amb això hi ha tot un seguit de biaixos que condicionen molt la premsa en aquest país. Estic xerrant molt. No, perfectament. Jo volia posar una trampa, Jo volia posar una trampa, digues, s'enrotlla per llavors. Sí. Perquè clar, fins a l'any 2014 els drets de rèplica i rectificació, que són fonamentals perquè hi hagi veracitat, això ja estem d'acord, no estaven regulats. Sí, però es respectaven. Això es respectava. El problema del periodista que funciona, a veure, en aquest país tenim una associació de professionals de la comunicació que al moment d'entrar dins de l'associació signes un codi deontològic que és el Codi Deontològic Europeu. Hi ha periodistes d'aquest país que treballen i que no l'han firmat, que és legítim, no és obligatori, però no l'han firmat, per tant no estan obligats a respectar-lo. Hi ha periodistes que no firmen les notícies, jo les poso en dubte, però això també és un tema de deontologia professional. La professió estava regulada. A l'any 84 no, perquè no hi havia el diari d'Andorra, però fa 10 anys no existia aquesta llei i quan algú se sentia ofès trucava al director del diari, trucava a la ràdio i hi havia dret de rèplica. Aquí el problema és que aquesta llei es fa en bona part perquè hi ha molt malestar pels anònims dels diaris, no perquè hi hagi un problema de fons amb la informació. I aleshores jo entenc que és una llei equivocada o feta amb un objectiu equivocat, que condiciona la professió, però no realment els comentaris continuen sortint igual. Sí, però hi ha altres coses també. Hi havia part de l'article 12 i l'article 14, sobretot perquè feia referència a la protecció de les fonts periodístiques, que tampoc ho estava, i això t'ho dic perquè tu has estat objecte d'un procés penal per això, que vas patir personalment. Però no per un problema de fons. Llavors, com ho vius? Perquè, és a dir, el fet que no tinguis desenvolupades les eines per poder assegurar-te que tens una protecció del teu secret professional també causaven situacions com la teva. Ho dic perquè tant drets de rèplica, de rectificació i protecció del secret professional és un pas imprescindible per tenir credibilitat, és a dir, per tenir veracitat, i per tenir veracitat després, o com a pas previ, per tenir credibilitat. Però ja no diré res més. En el meu cas no va ser un problema de desvetllar fonts, sinó que va ser un problema que es va sentir algú atacat i va fer ús del seu dret de pataleta. Però sí, jo crec, no, legítimament, jo entenc que les fonts continuaven estant, o sigui, tot i que no hi hagués un text explícit que regulés el secret professional, jo l'he tingut sempre, encara que no hi hagués la llei, les fonts són secretes, són sagrades, però que em penso que no cal que hi hagi una llei que t'ho digui. Com a periodista, a mi el que em diuen això no ho diguis, això no surt, això no diguis que t'ho dic jo, això no ho dic, no sé com dir-ho, és un tema de, torno a dir, hi ha un procés de deontologia o de professionalitat que no ve determinat per la llei, ve determinat per la vàlua o la professionalitat de la persona que treballa. No sé com ho veieu vosaltres. També hi ha hagut una evolució dins del sector del periodisme, perquè és cert que fa uns anys es dotava de molts més recursos i també es creava molt més equip, per tant podies anar a buscar la veracitat de totes les notícies que sortien i a partir d'aquí tu també et creies en la teva professió. Si em dius m'equivoco no hi ha cap problema.
Ara és el contrari, és a dir, ara hi ha molt pocs recursos al que es posa de periodisme molt sovint. Sí que té aquesta iniciativa primera de voler anar a buscar les notícies, però al cap d'un temps, quan veu que aquests recursos no li arriben, també pot estar sotmès a recursos econòmics que li vinguin i potser no es determina la veracitat que es voldrien a buscar. Per això avui en dia surten tants diaris digitals, que a vegades, i no parlo de Quindorra, sinó de molts llocs, que entren recursos que són els que paguen directament al periodista, un periodista que generalment són molt més joves, però que cobren un sou i fan una feina a partir d'aquest sou. Per tant, les línies editorials que puguin seguir moltes vegades vindran determinades sobre aquests recursos que paguin en aquest diari. Antigament no passava tant, és a dir, antigament hi havia tota una estructura que venia sotmesa de molts més recursos econòmics que el que hi ha ara. Hi ha països que també els governs paguen de forma de, per exemple, anem a Catalunya, depenent dels diaris digitals que tinguis, aquests diaris, depenent de l'audiència, tindran més diners de govern. Ja no es determina segons la línia editorial, sinó més aviat a partir dels seguidors. Que després, aquí també s'han generat algunes trampes, perquè a partir d'aquí també a vegades es va buscar una miqueta la notícia populista per tenir més seguidors i més recursos. Però és cert que si en un diari no el dotes de molts recursos, difícilment la gent que treballa dins del diari anirà a buscar la veracitat de les notícies, sinó directament popularitzaran aquest titular que haurem vist en altres llocs. Jo enllaçant amb això, és a dir, jo crec que la pregunta em sembla molt pertinent perquè en certa manera l'entenc com quines són les condicions de possibilitat que hi hagi veracitat, no? Clar, jo crec que en aquestes, amb la llei que estem comentant, amb la llei que s'estava parlant a Espanya també i que també va sortir endavant i que encara es vol ampliar a més, crec que se centra en una part molt petita del problema. Jo crec que les condicions de possibilitat de que hi hagi veracitat ho hem de mirar amb una mirada molt més àmplia. Una és aquesta que han comentat els dos sobre els recursos disponibles. Jo entenc que un mitjà no es pugui permetre fer periodisme d'investigació, per exemple, o tenir una figura que a mi em sembla, des del que vaig descobrir em sembla clau, que és la dels fact-checkers, els verificadors d'informació, que això, per exemple, jo diria que al New Yorker o al New York Times hi ha més fact-checkers que periodistes, pràcticament, i llavors tu fas una notícia o fins i tot una opinió, i la sotmets amb aquell enorme equip que ho va verificant tot, absolutament tot, i fan 80.000 retorns i dir-te, no, és que has dit aquella data, el cap de govern estaria content, no és el 8 de juny, o sí que és el 8 de juny, i no és el no sé quin dia de novembre, sí. És a dir, anotar-ho absolutament tot, ser molt puntillosos. Clar, jo entenc que un mitjà no s'ho pugui permetre, sí, perquè són qüestions empresarials al cap i a la fi, però jo giro una mica la pregunta, com a país, podem permetre'ns que això no hi sigui? I jo crec que no, és a dir, jo tinc una concepció molt àmplia de la democràcia i un politòleg de referència com Robert Dahl que parla de les condicions per poder tenir democràcia, una d'elles és uns mitjans de comunicació forts, independents, etc. Sí? Jo crec que com a societat i per tant des de l'esfera pública hem de garantir això. Que un mitjà no s'ho pugui permetre, d'acord, però potser com a govern, com a estat, ens hem de fer les reflexions. Podem passar de tenir aquestes figures? No sé, ara s'imagina una fórmula molt estrambòtica, però potser ha d'haver una subvenció perquè l'Associació de Periodistes d'Andorra tingui 3 fact-checkers en nòmina i que en funció de cada diari, respectant la confidencialitat de quin diari ho està treballant, els pugui utilitzar, ja que entenc que no ens podem permetre que Ràdio Valira tingui una nòmina pagat per tots, però potser com a país ens mereixem tenir més diners dedicats, és a dir, perquè és una pota fonamental de la democràcia. Si invertim diners en que hi hagi un Consell General, invertim governs en que hi hagi un govern, invertim diners en que hi hagi un renovat del ciutadà, jo crec que hem d'invertir diners en tenir uns bons mitjans de comunicació. I no em val aquest argument purament liberal de dir no, però és que són empreses. Si la gent no ho llegeix és que no interessa. Bueno, si la gent aleshores caurem en aquest populisme de les notícies, etc i serem uns esclaus del clickbait. Jo crec que hem de poder destinar una part del pressupost de tots a tenir uns bons mitjans de comunicació si no som capaços de tenir-ho per la simple llei del mercat. Que tu parles només dels mitjans d'aquí, però que jo aprofitaria per fer-lo extensiu a les barbaritats que diuen d'Andorra, fora d'Andorra. Totalment. Recordeu que volíem centrar en aquest cas el debat sobre aquest punt, i dic que no l'he dit perquè és important. He triat un mal lloc, jo. Si ens llegim la Constitució del país i mirem una mica com interpreta el Tribunal Constitucional l'article 12 de la Constitució, és clar, quan s'ha manifestat poques vegades el Tribunal Constitucional d'Andorra en relació amb la llibertat d'informació i en el que conté, en 5 o 6 sentències potser, però sempre destaca la veracitat, és a dir, el dret a la informació és el dret a rebre una informació veraç. I això ho ha dit més d'una sentència, les poques que s'han relacionat amb els articles 12 i 14. Per això crec que és important tenir aquesta conversa sobre, com a pas previ, quins mitjans ha de posar l'Estat des d'un punt de vista de legislació per poder tenir aquest espai de discussió lliure, però d'informació veraç, perquè la informació que efectivament reconeix a la Constitució és la informació veraç, no qualsevol.
Jo aquí, de nou, ampliant-ho, perquè crec que quan parlem d'informació posem exclusivament moltes vegades el focus en els mitjans de comunicació. I potser em faré molt pesat avui, però una de les meves voluntats és d'obrir aquest focus i ficar-lo a la societat en general i al sistema polític en general. Jo crec que, per exemple, si parlem d'informació política, i entenc que la informació política és una informació clau per jo construir-me, per exemple, un sentit de vot en les eleccions que vindran en pocs mesos, sí, jo els demano als mitjans informació veraç. Però clar, els mitjans entenc que necessiten també, de nou, condicions de possibilitat per poder fer informació veraç. Per exemple, jo en aquest país trobo a faltar molt sovint que hi hagi una avaluació de polítiques públiques. Sense una avaluació de polítiques públiques, el que em digui un mitjà de comunicació potser no podrem saber ni si és veraç o si no ho és, perquè no tindrem condicions de verificar-ho, això. És a dir, si sabem, per exemple, que una política determinada que s'hagi fet, a qui ha beneficiat, a qui no, tenim estudis sobre això? De nou, si ho han de fer els mitjans de comunicació no tenen diners, però és que clar, això és una funció que no li toca als mitjans de comunicació. En principi als mitjans els toca recollir-ho i donar-hi l'enfoc que els sembli més pertinent, posar el focus en aquell punt concret que volen destacar, però això és una responsabilitat de qui fa les polítiques públiques, avaluar-les. Si no tenim això, difícilment podem demanar-li als mitjans que ho facin, per exemple. Un altre exemple que moltes vegades em dona voltes al cap. Parlem que, per ser en la lògica de democràcia que tenim al cap, l'ideal seria que votéssim en clau a programes electorals, no? Clar, jo ara m'imagino dos mitjans de comunicació parlant d'aquí pocs mesos, fent un balanç de la legislatura per poder ajudar els electors a construir-se un vot. I un que digui el govern només ha complert un 20% dels compromisos amb què s'havia compromès fa 4 anys, o 3 anys i escaig, i un altre que em digui el govern ha donat resposta al 90% dels compromisos que havia donat. No tindrem manera de saber quin dels dos mitjans ens estan demanant i quin diu la veritat. Per què? Perquè els programes electorals no són avaluables, no són comprovables. Per tant, jo trobo que posem massa responsabilitat en els mitjans i que ens preocupem massa poc de quines són les fonts que tenen disponibles, quina informació tenen disponible. I jo crec que aquí pequem bastant, i no només els mitjans, que podem ser molt crítics, sinó també de les fonts que tenen. En aquest sentit, a vegades el problema, justament els programes electorals, són les mètriques per avaluar-los. Potser no tant l'accés a la informació d'aquests programes, perquè al final tothom els té, però si veiéssim els programes, al final entre PS, liberals i IDEA, agafem els programes i hi ha molts punts que són similars. O com estan redactats. Però com avalues aquestes propostes. Totalment. I aquí ja no és la feina potser periodística, sinó els mateixos partits, i aquí ja us culpo tots vosaltres, ja que esteu per aquí posats, justament de potser anar a fer uns programes més tècnics, que a part de la versió màrqueting, que és el que em dedico, però també molt més tècnica, on es pugui anar a avaluar realment el que s'està oferint o el que s'està dient a la societat que es pot fer a partir d'un programa. I a partir d'aquí fas una marca de transparència, que és el que deia el Geni Roca, on tothom podrà avaluar sota quins criteris pots fer el seguiment d'aquest programa electoral, tant si és liberal, demòcrata o el que sigui. Però això no passarà fins que la ciutadania no ho exigeixi. Exacte. Al final vas a parar al mateix cul de sac. És a dir, quan hi haurà un programa electoral que digui jo gastaré 120.000 euros en fer polítiques d'acció directa per eliminar la bretxa salarial entre homes i dones i ho enfocaré d'aquesta manera concreta, ho tindrem quan la ciutadania ho exigeixi, quan els partits polítics sentin que no fer-ho d'aquesta manera els hi restarà vots. És que és tan fàcil com això. Només hi haurà uns mitjans fiables quan la gent els reclami. Mentre a la gent ja li estigui bé mirar els portals electrònics, guiar-se per el titular i 2 frases més per poder ficar el seu comentari de troll a sota, no hi haurà un canvi. Hi haurà un canvi quan realment la ciutadania, amb una massa crítica de la ciutadania, decideixi que vol estar ben informat, que vol informació veraç, que està disposada a pagar per tenir aquella informació i a partir d'aquí exigir als seus responsables polítics que actuen en conseqüència. I aquí sí, aleshores s'haurà de lligar tot plegat, perquè sí que és cert que és una feina molt més transversal, però que anirà pujant de forma conjunta. També és el que es comentava al principi el Geni Roca, quan deia aquesta evolució cada 10 anys. Ara hem tingut una transició que en els diaris, els mitjans tradicionals estàvem acostumats a generar-li molta confiança en aquests diaris, depèn del que seguíem més o menys. És veritat que en l'arribada de les xarxes socials hi ha molta gent que dona molta més confiança al que comenti algú que té de proximitat, amb un article que ens hagi pogut enviar, si és la mare, si és l'amiga, pel simple fet que llegim el titular i amb el dit és molt fàcil anar passant els titulars, però em dona molta més confiança perquè és una cosa que jo estic a casa tranquil·lament des del meu mòbil, no he d'anar a comprar cap diari enlloc, sinó que ho tinc a la meva mà. I jo sóc el que decideix quina notícia puc llegir o no. Per tant, a mi em dona molta més confiança a aquestes notícies que jo veuré dins el meu mòbil. Què passa? Al moment que la gent s'ha acostumat a donar molta més confiança en aquestes petites notícies que ens apareixen al mòbil,
és quan comences a perdre confiança als mitjans tradicionals, que ja no els aniràs a buscar al quiosc, sinó que els voldràs veure a internet. Per tant, els mitjans tradicionals també, quan s'implanten a nivell d'internet, han d'anar a buscar titulars molt més visibles i que en poques paraules la gent s'hi pari. I d'altra banda, amb aquesta evolució arribarem en un moment que la gent ja tampoc no farà cas d'aquests titulars que veurem en el nostre mòbil, sinó que necessitaran a buscar una miqueta més d'informació. I si no pot anar a buscar aquesta informació, voldrà que hi hagin els mecanismes suficients com perquè aquesta informació que nosaltres veiem sigui totalment veraç. I aquí és on hi haurà realment l'evolució de la societat que anirà a buscar aquesta informació. Parlava... Hi ha una mica enrere, estàvem parlant de mitjans públics i mitjans privats. No sé si has arribat a fer servir només mitjans públics, però sí que has fet servir la de mitjans privats i que no tot s'hi val. Algú creu en la veracitat dels mitjans públics? Com a possibilitat? Com a possibilitat, sí. Com a possibilitat, sí. Clar. Hauria de ser, de fet, és el que hauria de tendir. Vista l'experiència que té a l'entorn, vull dir. Sí. Sí, a veure, jo crec que, per exemple, si agafem els veïns de baix, la televisió espanyola de l'època Zapatero, per exemple, Déu-n'hi-do. És a dir, per la possibilitat que hi ha, evidentment, amb totes les pressions que tens descomptades, venint de la televisió espanyola que hi havia anteriorment, la que es va posar en marxa en aquell moment, segurament devien ser deutors i devien tenir un munt de clients aquí satisfer, però Déu-n'hi-do la independència que es va arribar a aconseguir en aquell moment com un petit oasi, però després s'ha tornat un altre cop al mateix lloc. Però jo crec que no és tan complicat, és simplement... A mi m'ha agradat molt abans sentir el Jordi perquè hi crec molt en el que deia d'aquesta manca de por a l'hora de comunicar, i això ho aplicaria no només a les persones quan comuniquen, sinó també a les institucions. I la Jasmina, em sembla que era la Jasmina que feia referència a això d'equivocar-nos. I jo moltes vegades sento polítics al·lèrgics a parlar d'una equivocació o admetre una crítica o admetre una errada, pensant que això els farà més febles de cara a l'opinió. Jo el polític que més em crec és el que em diu «Ei, escolta'm, jo no m'ho vaig mirar prou, m'he equivocat, se'n torna cap problema». I amb els mitjans, jo crec que si tot fos molt més transparent, aniríem molt millor, perquè no tenia aquesta por de dir «No, nosaltres ho farem així», i que els polítics que podrien controlar aquells mitjans públics, si se n'abstenen, veure que realment, si s'enfoquen en el que s'han d'enfocar, que és en governar bé, fer bones polítiques públiques, realment ajudin, com més transparència, com més independència als mitjans públics, si tu ho fas bé, més al teu favor va. Perquè si la gent arriba a entendre que aquell mitjà és realment independent i parla bé de tu, clar, el balanç que faran de tu serà brutal, serà molt bo. Si aquell mitjà controlat parla bé de tu i la gent sap que està controladíssim, li serà indiferent a la gent saber que parli bé de tu o no. I jo crec que realment, si féssim més confiança en aquesta independència i s'enfoquéssim bé a governar bé, jo crec que no hi hauria els problemes que es pensen que poden haver-hi si no el controlen aquell mitjà. L'arc polític andorrà està representat en els mitjans actuals des d'un punt de vista que hi ha mitjans de dretes, hi ha mitjans d'esquerres, hi ha mitjans de centre en aquest país? Jo no els qualificaria com a mitjans de dretes, de centre o d'esquerres. Jo faria una primera diferenciació en què hi ha mitjans que són més propensos a convidar determinat tipus de perfil i després tornaria al tema de la precarietat. Si tu tens mitja hora per lligar 10 persones perquè et vinguin els diferents programes, acabaràs trucant a la gent que saps que t'agafa el telèfon i que ve. Que a vegades és una qüestió, no oblidem, els periodistes són persones que fan més hores de feina, que a vegades se fan més hores de les que segurament toca, i al final que acabes buscant? Doncs la gent que sap que t'agafa el telèfon i que quan et diu que vindrà, ve, que no sempre passa. Jo crec que hi ha una mancança, parlo en el meu cas en particular, jo fa anys, i el Marc ho sap, i l'Esteve ho sap, que reclamo més gent de DA a la ràdio. I jo crec que tinc un espai plural, però jo crec que falta gent de DA i no és perquè jo no vulgui. També cal que hi hagi aquesta voluntat per part de la persona que està exercint un càrrec públic o que està ficada dins de l'àmbit polític, encara que sigui com a militant, que prengui la decisió de fer el pas, que no és evident, jo no dic que sigui fàcil, de sortir, de donar la cara, d'arriscar-se a equivocar-se, que és el que deia l'Ivan, i que moltes vegades en el cas de DA és el que jo veig, que la gent, a veure si ara em preguntaran una cosa que no hem parlat abans, ficaré la pota i em picaran el crostó. Especialment quan el partit és un partit que està en el govern. Lògicament des de l'oposició és més fàcil, tu raja, que clar que t'equivoquis, no. Sí, però és veritat, el marge és diferent, és més fàcil. És menys agraït, però és més fàcil, clar. Això jo entenc que és una cosa que s'ha de treballar, sobretot perquè a més el propi partit li interessa bregar a la seva gent, perquè quan arribi la campanya electoral voldreu gent que sàpigui parlar de la càmera, que pugui anar a un programa de ràdio, que sigui capaç de defensar un programa electoral. Buscareu candidats i candidates, espero. Per tant, es tracta de bregar la gent, i això els mitjans de comunicació teniu una gran eina que jo crec que particularment a DEA no s'aprofita prou.
hem vist alguns condicionants previs a la veracitat, des d'un punt de vista sobretot jurídic, parlàvem de si el dret de rèplica ho és, la protecció de les fonts, etc. La prohibició de la censura prèvia, que també està contemplada en l'article 12 de la Constitució, la prohibició del control ideològic per part dels poders públics, que també està prohibida a l'article 12 de la Constitució, però ja hem vist les amenaces a la veracitat, una d'elles és els pocs recursos amb els que treballen els mitjans. Quines altres amenaces hi ha a la veracitat en aquest país? La proximitat amb les fonts. Clar, s'ha de saber gestionar, però és lògic. Jo me'n vaig a sopar amb polítics i polítiques. Clar, i m'expliquen coses que igual sense el vi no m'haguessin explicat. O que jo no us hagués dit. Clar, és que hi ha aquesta cosa. S'ha de saber... Aneu a sopar amb la Noemí i demaneu aigua. Ja sabeu què fa ara. Això passa... Em deixes que expliqui una anècdota? Quan jo vaig agafar la tertúlia de Ràdio Valira, d'això fa 15 anys, hi havia vi. Venia el Cerola, i passava pel marquet, abans els estudis estaven a les Caldes, passava al marquet, comprava una ampolla de vi, una miqueta de pernilet, era estupendo, una miqueta de foie, i venia i fèiem la tertúlia. Si venia segons qui portava les patates de l'Espinaler i fèiem el vermut. Què passa? Que el Walter va començar a mantenir la tradició, sempre hi havia un vinet blanc a la tertúlia. Què passa? Que a mi em van començar a dir, clar, és que amb el vinet la gent diu coses, jo et vaig dir coses que igual no t'hagués dit, clar, ara tots aigua. Clar, hem perdut tots, però que és veritat, no, ara en sèrio, amb el tema de la proximitat i allò de que el roce hace el cariño, arriba un moment que crees uns lligams i tu saps que alguna cosa no te la poden dir exactament o t'expliquen realment com ha anat la cosa, però tu saps que allò no pots explicar-ho perquè no ho saps com a periodista, ho saps com a persona propera a aquella persona, i tu has de saber com a periodista què pots dir i què no pots dir. De la mateixa manera que de vegades tu diries coses com a polític i de vegades les dius i de vegades no les dius perquè no les pots dir. I això condiciona que moltes vegades, tot i que jo parlo per mi, agraeixo molt tenir la informació, perquè encara que no pugui dir segons què, sé el que no he de dir. Com a mínim no dius una bola, o no dius... Saps què vull dir? Com a mínim no puc dir tota la veritat, no puc dir tot el que sé perquè no puc fer-ho, però tampoc no dic mentides. Et permet com a mínim donar un context, a risc d'equivocar-te, que permeti que la gent després tregui les seves conclusions. Sí, hem parlat de distància i hem parlat de precarietat. També podem fer i agafar i ajuntar les dues coses, perquè com més precarietat hi ha, més perillosa és la manca de distància. És a dir, com més precarietat hi ha, més possibilitats hi ha que saltis al diari i per tant més la proximitat amb la font de publicar ràpid el que volen que publiquis. Potser tu mires menys perquè així t'has d'exclusiva i això després genera. O potser ets més amable amb aquella persona que potser després et col·loca com a community manager amb aquella institució quan aquí van començar a acomiadar gent dels mitjans. Portes giratòries. Van començar a contractar gent als comuns, als diferents departaments de govern, etc. És a dir, clar, quan la precarietat apreta i el periodisme en aquest país jo trobo, o del que sé superficialment és que està molt mal pagat, quan la precarietat apreta encara és més complicat resistir-te a certs encants del poder i del teu protagonisme per destacar, i això ho trobo un perill també. Per això és important que estiguin ben pagats els periodistes i que siguin independents. De fet, els càrrecs intermitjos, els caps de les redaccions, el que haurien de ser és un tallafoc, no una cadena de transmissió, que és el que acostumen a ser normalment. Jo entenc que qui està rebent les trucades de escolta, i això com és que m'ho has dit, que això passa i forma part de la feina del cap, sigui del director del mitjà o del cap de redacció. Jo entenc que el que ha de fer és parar el cop, no transmetre-li aquesta porqueria al redactor que en definitiva està intentant fer la seva feina. És una miqueta el que comentàvem abans, la manca de recursos és el que fa que molt sovint aquests periodistes quan redacten alguna notícia no vagin tant amb la perspectiva de buscar la veracitat, sinó a vegades també de quedar bé amb el seu entorn més proper. Acaben fusellant la nota de premsa. És que no hi ha ni malícia, és que acaben fusellant la nota de premsa. Quantes vegades tu veus una notícia publicada, és que no estic dient res nou, veus la notícia publicada a l'Anna i automàticament replicada en tots els mitjans. Per què? Perquè hi ha una persona fent l'informatiu, que has de fer? Encara res que pots treure la notícia. I la que envia la nota de premsa amb un tall de veu, aquell tall de veu surt.
I molt sovint, fins i tot el mateix periodista, si té molta proximitat, ja no parlo per exemple, en el sector polític, amb els polítics, però amb el ganivet de premsa d'aquell partit polític, molt sovint és veritat que la nota de premsa ja va directament allà. Una, perquè per la falta de feina, i dos, per la confiança a vegades que també tens amb aquelles persones que t'envien la nota de premsa, perquè realment penses que tu el que t'envien és veraç. I d'aquesta forma ho publiques. La falta de recursos farà que tu també, com a periodista, intentis no publicar coses molt perilloses perquè saps que, depenent de quin partit pugui entrar, doncs també a vegades t'agafen i et posen en un lloc, en el gabinet de comunicació de govern, de comuns, on sigui. I és veritat que si ara mirem una miqueta als diferents gabinets de comunicació dels diferents institucions, molt sovint veiem aquests periodistes que han desaparegut ara de la televisió o de la ràdio i estan allà posats. Per tant, sí que aquesta proximitat, a vegades també com a periodista, si comences a pensar a on pots arribar, perquè no tens recursos, com a periodista igual cobres un salari de 1.200 euros. Llavors dius, si jo puc arribar allà, més val que no me la jugui amb segons quines notícies jo pugui arribar a publicar. I jo pensant en veu alta, perquè m'ha venit cosa al cap, lligant-ho encara amb una altra cosa que he dit la Noé abans, el perfil de periodistes que tenim en aquest país. És a dir, tenim el còctel fet, no? Afegim un altre element, que són això, persones que acaben de sortir a la facultat que pugen aquí a fer currículum, sí? Sí. I els que hem treballat a redaccions d'aquest país, jo aquest reciclatge que diu, he treballat només 2 anys i mig en mitjans i n'he fet 80.000 de reciclatges d'aquests. Clar, quina capacitat tens tu d'enfrontar-te a aquell cap que no només està allà a foc, sinó que és el que t'incentiva, que publiquis allò perquè interessa, perquè... O que no saps distingir que t'estan venent una moto. No, sí, que tenim aquest senyor que és d'Ordino i que és superdemòcrata i, clar, qualsevol que sàpigui ja saps que demòcrata poco, però clar, això és tu, el que acaba d'arribar, pues sí, el demòcrata este... Però tu tens una mínima edat i una mínima experiència i tens un sou prou confortable i unes possibilitats de canviar de feina reals i per moltes pressions que rebis del teu cap de redacció, director, etc., tu ja diràs, no, jo això no ho publico. Això no ho publico perquè no vull signar una notícia que sé que això, clar, tu en tens 22, cobres fatal, saps que si no treballes allà no trobaràs un altre lloc on treballar i el teu cap de redacció et diu publica això i potser et fas menys preguntes. No estic dient tothom, però és un altre factor que contribueix a que aleshores la corretja transmissió des del poder fins a la publicació sigui molt més còmoda i molt més fàcil. Hi ha un altre element que a nivell de país gran també afecta sempre la veracitat, que són els lobbies i els grups de pressió. Tu t'has sentit mai pressionat? No, però jo sóc una inconscient. No, clar que hi ha pressions, clar, però forma part de la feina, com us insulten a vosaltres, però és que forma part de la feina. Hi ha gent que t'intenta vendre motos i les veus o te les engalten i les coles, i hi ha gent que et diu això. Jo he tingut sort, també és veritat que jo treballo en un mitjà privat i el meu jefe és un irresponsable que sovint no hi és i per tant a mi això em dona molt marge, és veritat, em dona molt marge de maniobra, però també té conseqüències. Clar, tot té conseqüències. Jo no estic en cap gabinet de comunicació. T'has sentit mai pressionat? A mi la gent no em creu i és divertit que no et creguin, però jo he publicat unes 600, 700 columnes d'opinió i mai m'han donat cap directriu de publicar en cap direcció i mai, excepte un cop, i era un d'aquells perfils jovenets, i van tenir raó de dir-m'ho perquè era una cosa que no tenia contrastada i era molt jovenet i van fer bé de fer-m'ho. En cap de les altres m'han dit això no es publica o què vols dir exactament amb això o això no, mai, cap vegada. I això costa molt, en canvi, que la gent s'ho cregui. Sí, és veritat. No, però això que has dit és perquè interessa amb aquell altre. O perquè ets del PS, o perquè ets del no sé què, o perquè te pots de o perquè vols que et fitxin aquells, o ets dels verds, o ets dels liberals, no sé qui. Per què ho fas això aquí? T'ho dit, no, és que això és el que penso jo, o això és com ho veig jo. Realment, et podria dir 20-30 persones que no s'ho creguin, i és curiós. Han parlat de pressions internes dins el propi mitjà, és a dir, també l'autocensura, però pressions externes? Aquestes són més perilloses. Jo crec que quan coneixes a la gent, tothom t'intenta dir no, és que això que deies jo no estic d'acord per això, i t'ho poden argumentar i et poden donar un punt de vista diferent que et faci reavaluar el que tu penses, però jo no ho entenc com a pressió. Jo no he escrit ni he dit mai res que no cregués. A risc d'estar equivocada, i no dic que tingués raó, però a risc d'estar... Jo no he dit mai res, ni he deixat d'escriure res, ni he rebut tampoc directrius. Certament, pressions segurament sí que te n'arriben, però no pressions directes. És a dir, a vegades tu mateix, quan estàs escrivint un article d'opinió,
penses com reaccionarà la gent, perquè ho vas escrivint. Jo, per exemple, escric articles d'opinió pel partit i quan no m'he volgut callar alguna cosa per DA també ho he dit i no hi ha hagut mai problema. És a dir, no hi ha una censura directa des de fora o cap a quina direcció vols anar a escriure. Però és veritat que a vegades quan vas escrivint penses molt a veure com reaccionarà la gent en aquell article. Autocensura. I és l'autocensura. Que després te l'apliques més o menys, però sempre acabes mig aplicant-te-la o acabes canviant el sentit d'una frase o no li dones l'entonació que realment voldries, perquè potser l'efecte que tindrà després i l'escrit que podràs rebre o en aquests comentaris, sí que és cert que dius, mira, publiques un article d'opinió, no miris mai els comentaris. Jo soc jove, me'ls miro. Llavors, doncs a vegades reps més patacades i a vegades menys. I és cert que depenent de, i he fet la prova, depenent de l'entonació que li diguis a una mateixa frase, doncs la gent reacciona d'una forma o una altra. Però és que tot el text després canvia l'entonació. I al canviar l'entonació d'aquell article d'opinió tampoc no estàs expressant el que tu voldries. És a dir, no tens pressions directes? No. Ara bé, tu mateix sí que t'acabes autocensurant per aquestes pressions indirectes que després podries arribar a tenir. Val a dir que jo a la tele a finals dels 90 sí que vaig rebre moltes pressions i moltes directrius, també les coses com són. Però la tele de finals dels 90. Jo, dues coses en relació amb el que han dit els dos. Sobre aquesta autocensura jo crec que és inevitable sempre. I no sempre en el sentit que la gent s'ho deu pensar. Jo, per exemple, la que més m'aplico, encara que no ho vulgui, és una que de vegades per intentar posar-te en un punt mig de dir, ostres, per realment guanyar credibilitat, que parlàvem al matí una mica, de dir, ostres, que això no se'n vegi, que coixeges massa d'aquell peu i tenir més força per expressar-ho, al final acabes pecant del que es diu en filosofia la fal·làcia del punt mig, de quedar-te massa enmig. Això tampoc és bo. Vull dir que per molt que vulguis situar-te d'una manera que sigui més allunyada del poder possible, això també és un problema. Vull dir que al cap i a la fi no t'ho pots estalviar mai. Però l'experiència també és un grau. Jo quan acabo un article segons com miro, això és creïble? No. Clar, aprens, també se n'aprèn. I pel que fa a les pressions, a mi no m'importen massa les pressions, sinó la capacitat que tens per reaccionar davant de les pressions. És a dir, que hi hagi pressions em sembla normal. Em sembla la cosa més normal del món. Ara que tinguis un tallafoc que et digui, i això n'ha passat, n'he rebut, de dir-te, i quan no feia opinió, de dir, tinc aquesta persona que m'està dient que això, si no retira la publicitat, bueno, escolta'm, això frenem-ho aquí, això és cosa nostra, tu tens, publica-ho endavant. Però això s'agraeix enormement. I jo mai he tingut un cas de trobar-me que hi hagi la pressió i sorgeixi efecte la pressió, per sort. Hem parlat de veracitat com a pas previ a la credibilitat i entrar plenament en la taula de debat la temàtica que teníem. Què és per tu la credibilitat? És com quan reps una notícia a través del WhatsApp i abans de llegir-la saps que qui te l'ha enviat, el que t'ha enviat és correcte i pots retuitejar-ho sense llegir-t'ho. Això seria algo que té credibilitat. Jordi. S'ha de pensar No sé si respondre o no estar d'acord directament amb el que dius, però molt sovint coixegem d'aquest peu. Quan ens pensem que la persona que ens envia una informació... No dic que sigui creïble, vol dir que té credibilitat, no és el mateix, Sí, però aquí a vegades hi ha aquesta dificultat, perquè pensem que la persona és creïble, que la persona té credibilitat, i en el moment que ens envien aquella notícia, que a vegades és un compartir, que és un segon, és quan coixegem realment, perquè potser aquella notícia no és veraç. Per tant, jo ja no m'enfocaria la credibilitat a les persones, sinó al fet com tu pots analitzar aquella notícia. I ja parlo de persones però de mitjans, és a dir, no perquè ho publiqui el diari d'Andorra ha de ser veraç, no perquè ho publiqui l'altaveu digital ha de ser mentida, sinó com tu pots arribar a analitzar. Ja ho sé, ja comença a dir. Sabia dir la paraula en un moment. Llavors, no és tant com t'arriba aquesta notícia, sinó com l'analitzaràs tu després. Com podràs anar a buscar el contingut, els arguments d'aquesta notícia. Per tant, la credibilitat jo crec que se l'assumeix cada persona. Després, cada persona també reaccionarà davant aquesta credibilitat de forma diferent. Jo crec que estem parlant de coses diferents, però bueno, crec... Continuem debatint. No, que sí. Una cosa és que quan algú et diu alguna cosa te la creus. Aquella persona per tu té una certa credibilitat. Després pot estar equivocada o pot estar venent la moto. Això és una altra història, però que a priori el que tu et digui segons qui, tu creus. I a priori el que et digui segons qui,
no t'ho creus. Això abans passava amb els mitjans. El que passa és que hi ha una crisi de credibilitat dels mitjans en general i al final t'acabes creient determinats periodistes o determinats opinadors o determinats líders d'opinió, i no parlo d'Andorra, parlo en general. La credibilitat s'ha personificat cada vegada més perquè els mitjans cada cop estan perdent més credibilitat com a mitjans. Abans el que deia el País, malgrat reconèixer un biaix o La Vanguardia, li reconeixies una certa vàlua, avui, bé, després dels escàndols que hi ha hagut d'haver publicat determinades fake news que ells mateixos els hi han colat la moto, bé, la credibilitat doncs, és un tema que poses com a mínim entre cometes. Ara, Ivan, no et poses cap any. No, ja està. Més que definir credibilitat, definiré irresponsabilitat, que és acceptar anar a una taula rodona de credibilitat sense saber-la definir, no? Però això és el meu cas. Credibilitat, jo no ho veig com una cosa absoluta, és a dir, no la puc definir en absolut, sinó com un... perquè credibilitat crec que el sufixe que té no és de potència, és de possibilitat. Jo crec que és una cosa de graus, i aquí estic força d'acord amb la Noemí, és a dir, jo credibilitat li dono a les persones que m'han demostrat en el passat que me les puc creure més. No me les puc creure, me les puc creure més. I tot i així em puc equivocar. I de nou faig referència a les paraules del Jordi abans, és a dir, però algú a mi que de cada 20 declaracions en un parell ha reconegut que s'ha equivocat, li dono més credibilitat que algú perfecte, que tot el que ha dit sempre mai s'ha equivocat, sempre és culpa dels altres, etc. Però no puc donar un label de credibilitat a ningú, sinó una intuïció de més credibilitat a alguns que als altres en base a això, en base a la seriositat del mitjà, la meva experiència amb ell, la meva experiència amb aquella persona i els meus paràmetres personals de donar-li aquesta credibilitat o no. Més enllà d'això. Què passaria si el Servei d'Estudis demà inclogués una pregunta en les seves enquestes atemporals i digués quin consideres que és el mitjà d'Andorra més creïble? Que quin sortiria? O què ens semblaria que fessin aquesta pregunta? Les dues coses. Bueno, podríem fer la pregunta i segurament la gent respondria... Mira, et posaré un exemple. Abans es feien estudis d'audiència de les ràdios. Li van demanar a la meva mare, el meu programa era el més sentit de tots. Què passa? En l'estadística té uns problemes per definició, Andorra té uns problemes específics, és a dir, les mostres són petites i quan més petita és la població més gran ha de ser la mostra perquè tingui una certa fiabilitat. Això no es fa. Al marge de la dificultat que té a més en determinats mitjans, perquè a més no oblidem, aquí tots llegim el diari perquè d'una manera o d'una altra hi estem implicats, tots escoltem la ràdio perquè d'una manera o d'una altra tots estem implicats. La majoria de la gent del país no ho fa. És a dir, a qui li interessa la política és una minoria, que a més parla de política a la carnisseria i a més en uns termes que segurament ens esgarrifarien a tots perquè és que el Consell encara no ha tret la neu, és que el Consell no ha de treure la neu. Sí, però això passa i els hi afecta directament, però la realitat és aquesta. Per tant, quan tu expliques les coses has de partir d'una base que no és la que estem comentant nosaltres, donant per sobreentès tota una sèrie de coses. És una altra realitat, la del carrer, com la del Twitter és una altra. Per tant, jo et diria, doncs depèn. Si resulta que fica publicitat al diari, et dirà que al diari. Si resulta que coneix algú que li va fer un cop una entrevista i una noia més simpàtica, tu, al diari. Si et diuen que és que jo a la tele sempre miro la Gemma, doncs la Gemma. Però que entenc que la fiabilitat és la que tu li vulguis donar perquè estadísticament és la que és. Per què n'hi ha recerca en mitjans de comunicació? Perquè no hi ha diners. Perquè no hi ha recerca sobre aquest país en general, és a dir, sobre qüestions... És a dir, no, és a dir... Te estás metiendo en un lío, pollito. Ai, pollito. Puc rectificar. Pot explicar-ho. No, mira, jo faig poques columnes aplaudint coses, sí? Perquè crec que la meva funció és ser crític. I una de les poques que recordo d'haver aplaudit alguna cosa és la del CEIP, que es va crear fa mesos, el Centre d'Estudis Històrics i Polítics, que a sobre, com en principi s'havia de quedar acabar amb l'H i li van afegir la IP, de polítics, doncs un com a politòleg no pot evitar aplaudir amb les orelles, oi? Però jo crec que anem en la bona línia, però que amb això, però per el mateix abans, perquè no hi ha diners, o ens centrem en els... Però si fixem-nos en què gastem els diners, i si el govern gasta 30.000 més en un lloc que no tocaven que en un altre, hi ha gent, i se'ns els creiem que els massacraran, imagina't una cosa tan inútil com la recerca, no? O tan inútil com el periodisme. Clar, si ens fixem en això, no els invertirem. I jo crec que ho estem rectificant, a poc, el CRES, doncs és una opció que va sortir fa uns anys. I que fa una bona feina, una cosa... Fa una bona feina,
sí. Després, no, però amb aquests estudis... Ens discutim això quan anem a sopar. Jo soc crític per aquesta part de trobo que hi ha poca rotació en les enquestes, els resultats, bueno, no sé, soc crític. I el CI em sembla una bona iniciativa, que ara té molt poc personal, però pel que m'han dit creixerà. Jo crec que hem d'anar cap a... És a dir, hem de fer recerca sobre això i sobre mitjans de comunicació, però des d'una òptica política, per mi en molts casos seria el que seria necessari. I és el que deia abans, sobre polítiques públiques, com s'han planificat, com s'han avaluat, com funcionen els mitjans, com s'han comportat els diferents governs en això, les diferents polítiques, qui ha guanyat, qui ha sortit perdent. En tot això necessitem molta recerca per poder ser millors ciutadans i poder decidir amb més. Per què no n'hi ha? Doncs jo crec que una mica per això. Hauria d'haver-n'hi, sí, convençut. Jo recordo fa uns anys el CRES va incloure alguna pregunta sobre mitjans de comunicació, es va posar tots histèrics, No. Tu potser no me'n recordo personalment, però crec que no va estar gaire ben acollida. Jo aquí diré una cosa perquè en part estic d'acord amb l'Ivan i ho sento, Eric, però sí. No, sí que és veritat, nosaltres, per exemple, a vegades a la secció jove fem molts anàlisis i anem a buscar la informació. I és cert que quan vas a buscar la informació, que a vegades podria ser la labor que podria fer un periodista, et trobes que aquesta informació no la trobes enlloc. Tinc aquí el Cinto, per exemple, a nivell de discapacitat hi ha molt poca anàlisi fet aquí a Andorra, hi ha molt poques estadístiques. A nivell de qualsevol estudi aquí a Andorra realment costa anar a buscar aquesta informació, però costa també revelar, és a dir, el CRES investiga, però tu quan vas a demanar al Departament d'Estadística, per exemple, una informació costa molt que te la donguin. Tu a Baix Espanya, per exemple, tu te'n vas a l'INE, crec que és a la pàgina d'Estadística, envies un correu i automàticament ells t'envien les dades corresponents a la demanda que tu hagis fet. Aquí a Andorra és un pèl diferent, o a l'època quan jo ho buscava, costava molt més que et donessin aquesta documentació. Per tant, és cert que aquí a Andorra arribant a aquestes informacions, en aquestes argumentacions que després es podrien utilitzar en articles, costa arribar-hi. I això és la feina d'un periodista. Si el mateix periodista té dificultats arribant a aquestes dades, que són dades de govern, són dades nacionals, són dades de país, doncs encara li és molt més difícil argumentar o anar a buscar la veracitat de les notícies que li hagin pogut arribar. En el cas de l'INE estan publicades a la web, es poden consultar absolutament totes les dades de qualsevol informe. I també és veritat, ostres, sou una mala influència, perquè anava a dir, dintre de tot encara hi ha algunes coses que funcionen. És cert que falta molta informació sobre molts temes, però també és veritat que igual que el tema de la legislació s'està fent de forma molt ràpida, no sempre prou bé, però s'està fent de forma molt ràpida per posar-nos al dia. Continua havent-hi una mancança de dades importantíssima en molts àmbits, amb el tema, ara per exemple, amb el tema de dones, amb el tema de malalties, amb el tema de discapacitats. Hi ha una sèrie anava a utilitzar una paraula anglesa, però de públics sensibles que demanen cada cop més informació i aquestes informacions doncs es van generant, és a dir, no les tenim. Fa 20 anys ningú es plantejava saber quants casos de sida hi ha a Andorra, per favor, o de càncer, per favor, aquests temes, si no tenim ni registre de propietat, no tocaré temes sensibles, però que hi ha tot un seguit de dades que jo entenc que es van treballant i que és una qüestió vull pensar que és una qüestió de temps de posar-nos al dia. I amb les dades... Una intervenció, Ivan, perquè hauríem de, és a dir, complint l'horari, tindrem mitja hora perquè participés. No, que parlem de credibilitat i de vegades de credibilitat també de les dades mateixes brutes és complicat, no és només de la informació elaborada, sinó de vegades de les dades. Jo recordo fa la crisi, no? Just a l'inici de la crisi, clar, jo feia classes al Liceu i demografia és una de les dades que donaves molt sovint. Aquí hi havia 85.015 persones, recordo, i no era veritat, i tots sabíem que no era veritat. I miraves quan es feien els censos i es feien al mes d'agost. Potser no és el millor moment per fer un cens de població. Clar, llavors tu t'ho planteges, quan intentes fer una mica de recerca al país sobre qüestions socials, dir, clar, si no sabem ni la dada de població, clar, tota la resta cau. És a dir, jo no em puc plantejar saber una cosa amb un viatge de gènere, mirar-m'ho, si no sabem ni quants vivim en aquest país. I jo crec que amb això hem progressat i que estem en la bona línia i que encara falta camí per fer, però el que deia abans, una mica les condicions de possibilitat de fer una informació veraç sense una matèria prima de qualitat és complicat. Estem millorant els uns, esperem que segueixin aquesta línia. Si voleu afegir alguna cosa? Perquè sí, perquè el tema... Jo tinc dues preguntes, una per... com et diu? Noemí, tu abans has dit que sol tindrem uns mitjans imparcials i quan la gent ho reclami.
no? Sí, Abans has sí, dit estic això. convençuda. No creus que la gent es sent molt més còmoda tenint els seus mitjans, o sigui, uns mitjans que els agradi el que diuen, i costaria molt que fessin alguna cosa al respecte a això? Hi ha un biaix psicològic bàsic de primer de carrera de psicologia que et diu que com a persones tendim de forma intuïtiva o de forma natural a creure el que està en consonància amb el que nosaltres pensem. Això una. Per tant, tendim a buscar aquelles opinions que reflecteixen el que nosaltres ja pensem. Per què? Perquè ens reafirma. Si a més el que nosaltres pensem té un cert ecos en el nostre entorn, sumes un altre d'aquests condicionants que fan que ens agrada, perquè ens agrada sentir-nos recolzats pel grup. Per tant, anem a buscar el que ens reafirma i el que a més ens fa sentir que pertanyem a un determinat grup social. Això és el que moltes vegades passa quan tu vas a buscar un determinat tipus de mitjà de comunicació que el que fa és donar reforç al que tu d'entrada ja penses. És cert. Això que tu dius és completament cert, però jo vaig una mica més enllà. És a dir, arriba un moment en què estem rebent un munt d'inputs brutal cada dia a nivell d'informació i algú ha de fer aquesta tria. Quan tu estudies periodisme, el primer que t'expliquen és que hi ha una figura que és el gatekeeper, que és el seleccionador de les notícies, aquell que destria el gra de la palla. Aquesta figura s'ha anat perdent, perquè cada cop més el que interessava era fer el màxim de clics, el màxim de likes, el màxim d'inputs que permetessin cobrar aquella informació per poder-te guanyar la vida. Què passa? Que arriba un punt que estem saturats, perquè tu tens 10 minuts per mirar-te les notícies i estàs fart de perdre el temps mirant que si el Piqué i la Shakira, que si el no sé què, no sé quantos, si no és que a tu t'interessa específicament aquest tema. Què vols? Amb el temps arribarà un moment que per pur desgast la ciutadania, amb una mica de sort, i si treballem el tema de l'esperit crític, que jo entenc que és cabdal i n'hem parlat poc però que és importantíssim, la gent demanarà mitjans de comunicació fiables, crítics, independents, i per tenir-los els hem de pagar. I funcionaran el que està funcionant ara com el diario.es, per exemple, VilaWeb o el diari Ara. Gent que treballa a base de subscripcions, com van fer amb el Barack Obama durant la campanya electoral. Gent que paga pocs diners, però molta gent que paga pocs diners per tenir una informació de qualitat. I aquest és el futur, espero que sigui el futur, vaja, com a mínim, perquè si no estem perduts. Si podem intervenir també, sí? Faig un petit tall, perquè avui en dia pensem que amb les xarxes socials podem tenir tota la informació veraç al moment que nosaltres vulguem, o veraç o dels mitjans que nosaltres creguem més oportuns. Passa una cosa, també les xarxes socials tenen un problema que analíticament ells mateixos determinen quin tipus de notícies et pot agradar més o menys. I tu pots estar seguint un diari d'esquerres i un diari de dretes al mateix temps, però si veuen que tu ets majoritàriament lector o seguidor de les notícies de dretes, automàticament les xarxes socials el que et faran és pujar-te les notícies que siguin més de dretes que no pas d'esquerres, i puntualment alguna d'esquerra. Per tant, el que et fa això és sentir-te còmode amb les notícies que et poden arribar. I et sents còmode dins de les xarxes socials, que és l'àmbit, ho parlo una miqueta ja que és jove, doncs m'enfoco cap als joves, perquè els mitjans digitals, els mitjans tradicionals diaris, te'n llegeixes algun? No gaire. M'agrada algun. Majoritàriament què passa? Normalment mirem les xarxes socials per informar-nos d'aquests diaris que són tradicionals i ara mateix també estan a la vessant digital. Però si Facebook o les xarxes automàticament ens publiquen aquests articles que nosaltres creiem més de confiança, agafem confiança a les xarxes. D'aquesta forma també ens sentim molt més còmodes amb les notícies que ens poden arribar. A partir del moment que aquestes grans xarxes socials comencin a estar controlades i legislades perquè no puguin fer aquests mètodes que al final és comunicació, és venda pura, llavors és el moment que la societat començarà a veure que potser no està tan còmode amb les notícies que li arriben. I és quan anem a buscar algun altre tipus de mitjans de comunicació i potser tornar a dotar de mitjans als periodistes, que és realment els que t'aporten les notícies. Que no n'hem parlat, però hi ha tot el tema del sistema d'algoritmes, les campanyes de SEM, les campanyes de SEO, que determinen què és el que tu veus en cada moment i que està, mira, que casual, saben que me'n vull anar al Caribe. Per què? Perquè has estat mirant abans una pàgina que parlava de viatges o el que sigui. Estem dins d'una bombolla que no només ens resguarda de tot allò que no ens agrada, que permet mantenir aquests criteris bàsics de psicologia, de sentir-te integrat, de sentir-te part d'un grup i que a més et reafirma amb les teves conviccions, sinó que a més hi ha un algoritme que té una intenció. Abans la Jasmina parlava dels algoritmes. Per què Facebook restringeix a través dels algoritmes el que tu veus? Perquè vol que paguis. Perquè vol que Demòcrates pagui, que vol que Pirinès pagui, que vol que tothom que té un interès comercial acabi pagant. Per això fan la segmentació, òbviament, però és que a més les campanyes de SEM el que permeten és que tu vagis directament a oferir-li al teu públic potencial el que a tu t'interessa vendre. I nosaltres piquem. Anem una mica de baixet i formular la teva pregunta amb unes altres paraules. Jo crec que el nostre en aquest cas, com et dius? Manel.
Manel, em sembla que el Manel volia dir, potser seria, no ho sé, si comparéssim és millor esperar tenir un sol mitjà totalment veraç i creïble, o potser és millor llegir-te Libertat Digital i El Diario i prendre tu mateix les teves pròpies conclusions. Em sembla que la pregunta anava per aquí. Jo no, però vale. Aquí una miqueta és el mite de la caverna, que tots coneixem, si tens unes notícies, només tens un sol diari que t'expliqui totes les informacions, tu tindràs molta confiança perquè serà un sol diari que t'ho explicarà, per tant tu creuràs. Al moment que hi ha diversitat d'opinions, diversitat de notícies, és quan tu t'has de crear aquest esperit crític i és incòmode, és totalment incòmode. Però com a jove, més val que desenvolupis l'esperit crític, per això estic a la secció jove i t'hi faig treballar. És com quan tens una malaltia i què prefereixes, anar a 2 metges i treure-te les teves pròpies conclusions o anar a un bon metge? Però és diferent, perquè no estem parlant de ciència. No he estudiat medicina, per tant... No, però sí que estem parlant d'una tècnica i d'una manera de funcionar que reuneix tot un seguit de criteris professionals que responen a una determinada manera de fer les coses. Per què no? Evidentment, jo penso que és boníssim que hi hagi contrast d'opinions i poder llegir tots els mitjans i després tu mateix, si ja has treballat pel darrere un esperit crític, tu puguis treure les teves pròpies conclusions, però no tothom té aquest esperit crític, ni vol tenir-lo, ni té per què tenir-lo. Per tant, és important que hi hagi uns mitjans, si més no, per a aquella persona que no vol estar destriant, que vol refiar-se de la informació que li donen. Jo en aquesta línia, d'això últim que apuntaves, jo crec que estem posant massa responsabilitat en el ciutadà, en l'informat o en el votant, demanant-li que tingui l'esperit crític i sàpigui buscar-se els mitjans que són diferents. Jo recordo quan jo vaig arribar a la universitat amb 18 anyets, se suposava que tu havies de saber quina era la línia editorial de tots els diaris, els que llegies i els que no llegies. Jo què sé si La Razón és d'esquerres o és de dretes. Jo recordo que per mirar les notes de tall de la universitat, La Razón acaba de sortir en aquella època i va ser el primer que vaig trobar amb les notes a la portada i vaig agafar. I recordo el Pep Iglesias del diari Andorra, el fotògraf, que em va dir: on vas amb aquesta merda sota el braç? I jo, què porto? La Razón. Jo què sé què és això, saps? Vull dir, clar, això passa, no tens per què saber-ho i entenc que el meu jo de 18 anys, no parlo d'edat mental, parlo de nivell d'implicació amb la informació, n'hi ha moltes persones pel món que no saben si La Razón és d'extrema esquerra, vull dir, és que no, per què tenim que saber-ho? I jo crec que, a més, això és pressuposar que els ciutadans o els informats vivim en un món on no hi ha pressions, i rebem pressions constantment per opinar o per pensar coses que potser no ens haguessin passat mai pel cap. I jo hi ha petits elements com aquest que feia la referència a la Noe, el viatge aquest de confirmació, amb les xarxes, tu també ho deies, se suposa que hauria de ser més lliure per poder formar un criteri, i està passant al contrari, és a dir, estic encara en una bombolla més dura perquè només veig molta diversitat, però tota, hòstia, pensa com jo soc, sí, som tots iguals. Això, després que el Twitter, a mi em sembla al·lucinant el que dèiem abans, el tema de la simplicitat dels missatges. Després el concepte zapping portat a l'extrem, que és que veus una violació, després veus un gol de Cristiano Ronaldo, després veus una catàstrofe natural, després veus... I tot està en el mateix pla d'igualtat, no? No està tot el pentinat del Cristiano i la denúncia de violació no tenen absolutament res a veure ni tenen el mateix pes, però ja ocupen el mateix espai una darrere de l'altra. Però és que això no és periodisme. Tot això ens posa molt indefensos davant d'això. Jo entenc molt el que dius de dir jo no esperaria, i amb això discrepo una mica amb tu, no? Ho dic per discrepar una mica, no? Estem fent el mateix. Una repregunta, Sí, ja acabo, de seguida. Jo discrepo amb el fet que haguem de posar aquesta responsabilitat només quan la gent canviï. Jo crec que com des de... igual que hi ha gent que no es vol vacunar i des del govern es fa, doncs si la gent no vol mitjans braços o mitjans més equipats, doncs potser des del govern hi ha una responsabilitat i sobretot potser Andorra, perquè per molt que ens posem d'acord uns quants a pagar per tenir, això seran 4 duros i no es podrà formar cap mitjà amb això, doncs potser sí que ens hem de posar les piles i dir hem de posar X diners, com deia a l'inici, perquè hi hagin aquestes condicions per poder tenir mitjans braços o més possibilitats de dir informació contrastada. I la segona és una mica més senzilla, que sí... Gràcies. Bueno, que si penseu que des de la imparcialitat els mitjans han de preservar sempre uns principis democràtics. Hi ha un codi deontològic. Jo entenc que qualsevol professional hauria de, igual que els metges tenen el seu, els periodistes tenim el nostre. I ningú t'obliga a seguir-lo, però entenc que hauria de ser un criteri a tenir en compte. Una pregunta, com a principis democràtics, a què et refereixes? És el jefe, Que xungo. A que hi hagi eleccions cada 4 anys. Val. No, o sigui, no arribar a posicions... O sigui, no ser flexible en posicions extremistes. Potser diríem que els mitjans de comunicació no han de ser democràtics en ells mateixos, simplement han de ser un mirall del que passi a la societat.
quan parlem de democràcia molt sovint pensem unes opinions envers les altres, es puguin anar valorant unes envers les altres. Per mi, els mitjans de comunicació justament han de ser aquest mirall, que puguin reflectir-ho. Per tant, per això et feia la pregunta com a democràtica a què et referies. Perquè potser jo no lligaria democràcia amb mitjans, sinó que són dos conceptes que sí que han d'anar junts obligatòriament, però entre ells no s'haurien d'entrellaçar, perquè per mi la premsa ha de ser totalment lliure. No ha de ser per uns votants o pels altres. Però jo crec que la premsa dibuixa la realitat, és a dir... Un mirall de la societat. No, és una construcció de la realitat, no té per què ser un mirall. Un mirall no distorsiona. Un mitjà, en el moment en què tu tries què va en portada i què va dins, estàs distorsionant. És a dir, estàs donant, no distorsionant en el sentit dolent, estàs donant una determinada imatge de la realitat. I pots fer-ho sota paràmetres d'absoluta credibilitat, d'objectivitat professional i d'acord amb els paràmetres més rigorosos de qualsevol codi deontològic, però tu estàs construint una realitat. No construir la realitat és el que deia l'Ivan, que la violació, el no sé què i el no sé quantos estan en un mateix plano sense que hi hagi una diversificació o una jerarquització del que és important i que no és important. Qui determina que és més important que l'Aquarius estigui al mig del mar i no al pentinat del Ronaldo? Això és una construcció de la realitat, el que posa els temes del que es parla, del que és important. Els temes que tu treus a la tertúlia són els temes del dia, són els que jo trio. Igual un altre els triaria diferents, per tant jo estic fent una construcció amb bona intenció, o no, però, sí clar, però no deixa de ser una construcció de la realitat i això ho fan tots els mitjans de comunicació. El tema és si al darrere hi ha una voluntat d'acord amb aquest codi deontològic o amb aquesta, saps què vull dir, amb un determinat tipus de principis, o si vas a enredar o hi ha una intenció manipuladora al darrere. Però jo crec que evidentment els mitjans construeixen la realitat, són els que posen els temes damunt de la taula. Es parla de lloguers o no es parla de lloguers? Es parla de la DACEA o es parla d'una altra cosa? Una pregunta del Ministeri d'Educació. Sí, un parell de temes que m'agradaria també saber la vostra opinió. El primer és, heu parlat de precarietat i tots estem d'acord que els mitjans de comunicació al final és el quart poder i és necessari per mantenir una democràcia en bona salut i al mateix temps necessitem diversitat dels mitjans de comunicació, però som un poble, 70.000 habitants, Déu-n'hi-do els mitjans de comunicació que tenim, fins a quin punt podem mantenir-ne tants i al mateix temps dotar-los dels mitjans necessaris perquè puguin fer una feina de qualitat. Mantenir només mantenim els públics, Bé, mantenim també a través d'altres mecanismes, és a dir, no és tan sols que un mitjà sigui de propietat pública perquè rebi finançament públic. Bueno, aquí meu jefe diria moltes coses, però... Segurament no estaria d'acord amb el teu jefe. No, jo tampoc. I després, un element, hem parlat de veracitat i de credibilitat, jo crec que tots de vegades hem de fer el nostre mea culpa. Hi ha una anècdota que a mi em va frapar bastant, hi havia un rànquing de llibertat de premsa on Andorra va sortir bastant mal col·locat i vam perdre moltes posicions. Llavors l'Associació de Professionals de Comunicació d'Andorra va fer portada a tots els mitjans de comunicació, diria, criticant la nostra posició al rànquing i marcant que les decisions polítiques que s'havien agafat tenien com a efecte aquesta pèrdua de llibertat. I llavors es va organitzar des de la pròpia associació una xerrada, una conferència on es va convidar un dels responsables, una senyora em sembla que era, responsable de Reporters Sense Fronteres, que ens van explicar com construïen aquest rànquing. I si recordo bé, havien enviat una vintena d'enquestes a Andorra, de les quals, i ho dic de memòria, em corregireu vosaltres perquè ho sabreu millor, no sé si se n'havien respost entre una i dos. I en base a això s'havia col·locat a Andorra una certa posició i en base a això havien fet el titular de tots els mitjans de comunicació. Sí, és veritat. És a dir, que al final tots també hem de ser capaços de veure que sí, tinc tota la raó, és veritat. Tenim certa responsabilitat. I tant, és veritat. Però això és com quan venen els del Greco a fer aquí qualsevol de llavors es parlen amb determinada gent i s'emporten el que els explica la gent. Tornem al tema de les enquestes. Si tu li preguntes a la meva mare, el meu és el millor programa. A vegades em fa el salt amb el lliteres, però depèn de qui preguntes, el fet de ser petits condiciona els resultats i amb això de Reporters Sense Fronteres és un exemple claríssim de la manca de rigor a l'hora de fer aquesta enquesta i de la manca d'implicació. Això també s'ha anat corregint perquè arran precisament d'això, des de la pròpia associació, que som els primers interessats en tenir unes dades fiables.
Per tant, això s'està corregint o s'està intentant corregir, però esclar, cal que tots prenguem part de la responsabilitat que toca quan et pregunten. Però sí, té tota la raó. Et veig amb el mòbil. Sí. Jo ho dic perquè ha fet... No, tu era sobre el mateix o...? No. Jo sobre el primer que comentava el... Està fent un Està dient algo molt més important, que contestarà la meva filla. Sobre el tema de la quantitat de mitjans, sí, jo entenc que és un tema delicat, que sí que tenim una gran quantitat de mitjans i jo crec que seria preferible, sempre que tinguéssim pluralitat als mitjans, potser que n'hi haguessin menys i més forts. I en aquest sentit, parlava abans i anava pensant mentre parlava sobre el tema aquest de mancomunar alguns esforços en aquestes qüestions clau, i crec que aquí l'associació pot ser molt interessant. I agafo com a referent les maneres de funcionar que han tingut també a nivell internacional grans mitjans, crec que eren la República, New York Times, El País, etc., amb els papers de Panamà, per exemple, o amb casos d'aquest tipus, que necessites un esforç enorme, amb tot el Big Data aquí al darrere, per poder analitzar tots aquests papers i de dir això el país no ho pot assumir ell sol, que és un monstre enorme, o ni tan sols el Times, ni tan sols... I doncs, agafem els nostres periodistes d'investigació de cada lloc, mancomunem esforços i això ens ho partim entre tots. Jo crec que és una fórmula que per fer realment periodisme i investigació en aquest país, potser una de les fórmules seria aquesta, de dir, l'associació es dedica a fer això i després repartim el peixet, doncs ara que ho tregui un mitjà, una ràdio i un diari, ara que ho tregui un altre. Entenc que és molt complicat, però crec que aquí cal creativitat al poder per això, perquè necessitem aquests mitjans, però alhora la nostra realitat en molts casos no és compatible, estic d'acord. Això des de l'associació s'ha intentat. De fet, l'única vegada... No, però que no ens n'hem sortit. L'única vegada que més o menys vam poder fer-ho va ser quan vam fer el debat conjunt des de la PSA en motiu de la campanya electoral. És l'única vegada que hi ha hagut un cert consens entre els diferents mitjans, però que això s'ha intentat i topes amb les resistències empresarials, que no periodístiques, dels diferents mitjans, a part de que no tots els mitjans estan representats dins de l'associació, que això també s'ha de dir. Potser una altra opció aleshores és fer-ho amb els mitjans petits, no? Vull dir, una com... no ho sé. No petits, a veure... Petits en personal, parlo de... No, és que no hi ha una correlació. Actualment no hi ha ningú del Diari d'Andorra dins de l'Associació de Professionals de la Comunicació d'Andorra. Per això parlava de que... Hi ha molta gent de Ràdio i Televisió d'Andorra i hi ha molta gent dels altres mitjans, però del diari concretament no hi ha ningú. De l'Altaveu tampoc serà cap sorpresa, tampoc. És a dir, no, però és veritat, i aleshores això no respon a la mala voluntat dels periodistes, sinó de la línia editorial del diari, que són molt reticents a barrejar-se o que hi hagi qualsevol tipus de compadreo, no sé com dir-ho. I això com creus que justament es podria... No, això no, a veure, no és un col·legi d'afiliació obligatòria, per tant, aquí no pots fer res, pots fer sensibilització, pots fer veure que defensem els interessos de tots, estiguis o no estiguis afiliat, però això és una qüestió de que la gent vegi l'interès de formar-ne part o no. És que no hi ha més, no pots obligar la gent a afiliar-se. Parlo una miqueta des de la desconeixença, però si llavors sí que fos t'haguessis de col·legiar com a periodista... És inconstitucional. No estàs obligat. No podem canviar la Constitució. No, perquè no és una professió en la qual necessitis una habilitació prèvia. Són, per exemple, aquelles que, per la matèria que tractes, com per exemple els metges, els arquitectes, doncs que tinguessin per al periodisme no, perquè el dret a la llibertat d'expressió es considera que tothom en gaudeix. I per tant, si tu obliguessis a la gent a que es col·legiés per exercir-la, diguéssim que estaries contravenint aquesta. I tothom és periodista. Això és el que... També. Per les parts bones i parts dolentes. Sí, i a les 4 hauríem d'acabar. Ui. La possessió no parla. Tres cosetes arrel de coses que heu comentat. Una molt focalitzada amb l'Ivan. Primer m'ha fet gràcia que has dit alguna cosa així com jo crec que el meu deure és ser crític i ens explicaves que no sé quants mil i pico, no sé quants, molt poques vegades m'has fet que no tinguin aquest sentit crític. Jo crec que això és un esbiaix del que heu de fer. Al final està bé tindre l'esperit crític, però les persones que teniu el dia a dia, que dins de la vostra feina ja heu incorporat aquest dia a dia d'escriure, seria bo que tinguéssiu cert equilibri, amb el sentit que al final sí que us acabeu convertint en un referent d'opinió que si sistemàticament només es dedica a explicar
el seu sentit crític del que sigui, m'és igual, acaba traslladant una idea de que no hi ha coses a aplaudir i es pot ser molt crític des d'aplaudir. I jo penso que al final estem confonent una mica el donar opinió amb el criticar, i són dues coses diferents, i al final darrere de qualsevol feina i darrere de qualsevol responsabilitat hi ha moltes hores, molta inversió, i tindre aquest punt de, sense deixar de ser crític, sense deixar de ser exigent, que són dues coses a vegades diferents, però també tindre la capacitat d'explicar que hi ha coses que es fan bé. No parlo del govern ni de la cosa pública, penso que seria bo. Però m'ha fet gràcia que ho has dit una mica d'aquesta manera, penso que la meva feina és ser crític, però no. La meva feina és explicar coses i donar opinió, i l'opinió no crec que sempre, n'estic segur, deus tindre bona opinió de moltes coses. Explica'ns també la bona opinió, saps? És una mica en aquest sentit, i no ho dic especialment per tots els articles, és una reflexió genètica. Jo, mira, et respondré en base a dues coses. Una, segurament m'he expressat malament perquè considero que destacar coses positives també és ser crític, i amb això estic d'acord amb tu, i potser he exagerat una mica perquè recordo ara, mira, l'últim any d'aquesta fluixet, perquè recordo aquest del CEIP, recordo un en polítiques culturals, recordo un en museus, etc., que ho aplaudia molt. Després, en certa manera, també és com tu et situes en un ecosistema. Jo, per exemple, quan escric em situo molt en un ecosistema. Quan escrivia els dimecres, la tonteria d'escriure els dimecres, entenc que estic dits de la setmana, jo us escrivia molt més contra vosaltres, molt més de dir contra els polítics en general, molt més com aquesta reacció de dir perquè crec que estàs en el debat de la setmana. Des que escric els dissabtes, escric amb un to molt més reflexiu que no pas de reacció contra d'altres coses. Em situo. I com més polítics hi havia escrivint a les columnes del costat amb un conformisme absolut, més entenia que el meu rol compensatori era ser més crític en aquest sentit. Llavors, clar, quan jo veig és que ha sortit al matí, hi ha molts polítics de molts partits que fan columnes d'opinió que per mi no són d'opinió, que són simple explicar la línia del govern, no diré propaganda, però molt de dir des del Consell hem proposat això perquè creiem que és el millor. Per tant, aquest rol crec que ja juga. Crec que si ningú fa l'altre estarem una mica coixos. És una mica de situar-te en l'ecosistema en funció del que surti, veure des d'on aportes més. I a mi, en alguns casos, sí que m'agrada més destacar coses positives, en d'altres crec que em toca i l'altre. Pot ser un petit problema és el que s'està comentant aquest matí també a la taula de treball, que justament veiem als diaris que majoritàriament les columnes ja deriven a ser de partits polítics. Pot ser la gent que podria opinar a favor o en contra, que és la gent que no està afiliada a cap partit polític, és la que hauria potser d'expressar més la seva opinió, perquè al final també si com a representant d'un partit agafes jo perquè soc crític, soc de la secció i netejo les mans i critico si fa falta el partit, però agafes per exemple el Marc Ballester com a conseller general i no és que sigui una obligació, però ell la necessitat que podrà tenir és explicar el que s'està fent des del Consell General, per això ja ho farà com a conseller i després en el diari, és una part de publicitat. Si és la gent que pot arribar a opinar, llavors sí que tindrà gent que serà molt més crítica, però també podràs tenir gent que aplaudirà segons quines lleis hi hagin. Però és veritat que quan més participació hi ha dels partits polítics dins dels diaris, la gent que hi pot escriure, que té aquesta possibilitat de tenir la seva columna d'opinió, potser tindrà més tendència crítica que no pas a elogiar. No sé si m'equivocaria. Estic bastant d'acord. I després una cosa molt breu. També allò que dèiem als biaixos dels inputs que tu reps. Quan més crític ets, més t'aplaudeixen a una part i et puja com més. I jo des que escric els dissabtes que estic més un to més reflexiu, que li importa tres pepins el que estic a tothom, quasi que tornem a fotre llenya tu perquè, escolta, t'aturava més la gent pel carrer, no? I ara en canvi dius, què dius? Jo passo. És broma això. Continua amb els caps de setmana. Després era una mica una reflexió que enllaça una mica a la taula d'abans amb la Lara, i és, al final, hi ha un substracte comú que és el de la transparència i saber com viure i viure dins de la transparència. Moltes de les coses que heu dit en relació als mitjans de comunicació o a la pròpia feina dels periodistes de fet succeeixen perquè aquests propis mitjans de comunicació i aquests propis periodistes els hi costa tant com ens pot costar als polítics, per exemple, viure en aquesta transparència. I tu ens explicaves, a l'associació tens la possibilitat de signar un codi deontològic, ens deies. No, si formes part has de signar-lo. Hi ha molts periodistes, jo crec que certa difusió de qui ha signat aquest codi deontològic i qui no, caldria, sense jutjar. Això es va fer fa un parell d'anys. Ni dolent, cadascú que faci allò que cregui que ha de fer, però al final, els que llegim, hem de saber.
deies, no pot ser que hi hagi articles anònims, signats de redacció. Bueno, doncs, jo crec que vosaltres mateixos també una feina de treballar per aquesta transparència caldria fer. I us poso un exemple que penso que té especial valor a Andorra. Segurament a més gran és el país, menys transcendència té, perquè els interessos ja són d'una magnitud incontrolada. Però aquí a Andorra sí, i per no posar-me en altres casos, agafo l'exemple que ha posat el Jordi, els dos mitjans que ha posat el Jordi. Al final, ja que som una comunitat petita, ja que està clar que tot està mediatitzat i hi ha interessos, almenys posem a l'abast de tothom quins són aquests interessos. Escolta, no passa res perquè se sàpiga qui són els accionistes del Diari d'Andorra. Sí, sí. I evidentment, i al final, escolta, la família Ribas, la família Vila, això t'ajuda a situar. I clar, no és casual que l'altaveu des de fa no sé quants dies tingui un bàner que et diu 1000 no sé quants dies sense haver-se resolt el tema de PEA. Home, clar, si és un mitjà de la família Sierco, doncs evidentment. Plenament d'acord. Però estem d'acord tots aquí. Hi ha un punt de... Potser és fruit d'això del quart poder, no? És veritat que a la política li costa molt, i als propis partits, moure's en l'àmbit de la transparència, però a vegades en els mitjans no trobes el mateix nivell d'autoexigència que si es té, per exemple, amb els polítics. I jo crec que això és un dèficit que també haurem d'anar corregint i que segurament les xarxes, per tornar una mica a l'origen d'aquesta jornada de reflexió, ens hi han d'ajudar a fer transparent una mica això. Perquè si no acabes caient en què ho donem tot per sentat. Tu has dit una cosa que, i tu una mica més posat el mateix exemple, que al final de dir, escolta, jo no m'he sentit pràcticament mai, per no dir mai, pressionat. És que això també és un món una mica tenebrós, en el sentit de es pressuposa que tothom està, allà al despatx del cap de govern d'haver una persona que tot el dia només està en contacte amb la televisió i dient-li el que ha de fer, però jo us puc assegurar, no hi ha aquí ara el Múgel per dir-ho, o abans el Francesc Robert, és igual, que si alguna cosa no es fa des de govern és trucar a la televisió, doncs faran bé o faran malament, jo no hi poso, però no passa, i estic segur que passa poc en general, pot haver-hi qui tingui la tentació, però en general passa molt menys del que es pensa la gent. I sobretot és una idea assentada en nuclis molt reduïts. Entre els polítics tenim certa tendència a pensar això. Dubto que la gent del carrer més anònima, oient de Ràdio Nacional d'Andorra o del programa de la Noé, estigui pensant en qui ha trucat per dir això o això. Escolta, la gent fa aproximacions molt més senzilles a les coses i molt més planes en aquest sentit. I a vegades som nosaltres mateixos que contribuïm a fer-ho tot complicat, tot pervers, tot maquiavèlic. Hi ha de tot, suposo, Hi ha de tot. Hi ha de tot. Però bueno, no sé, jo fa molts anys que faig política. Ja us dic jo ara que no trobareu ni un polític us pugui dir que jo l'he tocat per res, i en canvi he tingut contacte amb els polítics, amb els periodistes, i en alguns, per la via privada, els he fet comentaris sobre els seus articles. Però no hem de barrejar. El comentari personal no té res a veure amb la pressió. També depèn de com es rep aquest comentari personal. Sí, clar. També hi ha tarannàs que són, ostres, jo com vas dir l'altre dia em vas deixar tocat, o jo no m'ha agradat gens, i això tu ho entens com un intercanvi d'idees i no passa res, i jo he tingut trucades de tu no saps amb qui estàs parlant, i això també ho tinc, clar. Sí, tal qual. El que passa és que també depèn de com tu entomis aquest tipus de trucada. Jo entenc que forma part del meu dia a dia, doncs intento ser educada, si estic d'acord, i si no, doncs se siente, m'entens? Que parli amb el jefe, però que és això, però que hi ha de tot, Sí, hauríem ja dos més, perquè si no ens menjarem el temps del cafè. Jo molt ràpid, és que lligant amb el que deia abans la Noemí, del tema de la construcció de la realitat, avui precisament fa 2 mesos al Consell General hi va haver una conferència del senyor Puigverd que precisament parlava d'això i deia que avui per avui, a les notícies que surten a tots els mitjans estan controlats per tots els grups econòmics. Això és el que arriba i el que acaba és el comentari, no es vull fer, no és ni una pregunta, és el comentari que vull fer, perquè clar, em lliga el de fa 2 mesos amb avui, és a dir, allà la situació de Catalunya, es deia, mireu, va ficar un exemple molt clar, l'Estatut era més important que el que està passant ara, en canvi, l'any 2010 no es va dir pràcticament res de l'Estatut i ara resulta que tot és important, fins i tot el color dels mobles del senyor Puigdemont a Bèlgica, això és el que va dir, jo ho recordo d'aquesta manera, no? Però m'ha sobtat de dir que
Només dic que aquesta construcció de la realitat ve... No, però és que és així, però no és perquè hi hagi una mala intenció al darrere. No, si jo no ho dic, perquè finalment les notícies que avui llegim tothom estan controlades pels grups econòmics. I no només pels grups econòmics, segurament. Sí, i això lligant amb el que deia abans el Jordi, és a dir, de vegades no cal que la pressió sigui directa. Per exemple, amb el tema dels anunciants, aquí ja no cal que et truqui X empresa, que és la que et posa publicitat cada dia, per tu tenir clar del diari que allò no es toca. No cal aquesta pressió directa. I tenim ja, ara sí, l'última pregunta. Aniré ràpid. Jo fa uns dies en algun dels articles d'opinió, aquest sí que era d'opinió, no tant de vessant política, perquè el tema de la vessant política sí que m'agradaria dir que al final també és un tema de complir amb quotes. Com deia abans la Noemí, és que m'agradaria que vingués més gent perquè no ve prou gent. Doncs als diaris passa el mateix, és a dir, si no vas allà i fiques la teva columna, tranquil que la resta de partits ficaran la seva i ficaran la seva falca o l'explicació del seu posicionament polític i per tant ja també jo crec que també té aquesta responsabilitat d'explicar-la el seu posicionament. Doncs en un d'aquests articles d'opinió, no de posicionament polític, em qüestionava, em feia diverses preguntes i aquestes eren que tot sovint en moltes conferències que hem assistit darrerament sempre surt de la mà la crisi de la democràcia i la crisi del periodisme. I llavors jo em demanava si una és conseqüència de l'altra, és a dir, si la crisi de la democràcia és la que porta a la crisi del periodisme o si la crisi del periodisme és la que porta a la crisi de la democràcia o si són dues cares de la mateixa moneda i hi ha una altra cosa que és la que porta a tindre crisi de la democràcia i crisi del periodisme, com pot ser pèrdua de valors, canvis de la societat, etc. M'agradaria que poguéssiu reflexionar al respecte. Per mi són interdependents. Jo crec que la del periodisme... Crec que tenen causes coincidents i causes que no són coincidents, però crec que sí que hi ha una interdependència entre les dues. La crisi del periodisme per mi afecta o agreuja la crisi de la democràcia. La crisi de la democràcia amb tot el tema de les fake news, també la manera en què tenen de comunicar, de tot el tema del populisme, etc., també afecta la crisi del periodisme. Jo crec que retroalimenten, però que no són la mateixa cosa. I sí que és veritat que moltes vegades, abans quan hi feia referència i deia que la transparència és tant pels polítics com pels periodistes, aquí perquè som una societat petita, però en països més grans és que el nivell de mediatització que tenen els polítics és similar al dels periodistes estrella, per dir-ho d'alguna manera. La setmana passada van nomenar govern a Espanya, van nomenar una sèrie de ministres i van canviar el ministre que tenen al país de director. Vull dir que ara, jo crec que ara m'agrada molt més la directora que hi ha actualment, però sembla que va coincidir com si fos un càrrec més, no? De dir, traiem l'Antonio Caño, posem la Soledad Gallego Díaz, no? I sembla, però de fet hi ha aquestes interdependències que per mi són molt clares. Sí, no veig igual. Està interrelacionat. Ja sí que hauríem d'acabar perquè per complir amb aquest timing a les 4:15 hauríem de començar el front de discussió després del visionat del reportatge que TV3 ens ha deixat veure. Veritats de mentida. Si no fem un cafè, ens refresquem una mica. Gràcies. Bueno.